Minut 8 de la primera part, el Barça perd, ha recuperat ja la pilota, la té Lamine Yamal al mig del camp, Lamine Yamal encara arriba, la posa al cercle central per Caçador cap enrere per Bernal a l'esquerra del cercle central per Gerard Martín amb Valde amb espai, continua Valde a l'extrem, Valde en profunditat per Rafinha, la centrada de Rafinha, la rematada de Lamine, gol del dimoniat de Rocafonda, el Barça, ja ho dèiem, havia reaccionat de nassos al gol de l'Alavés, atacant i pressionant, aparició importantíssima de Valde per la banda esquerra, Valde la posa en profunditat per Rafinha. Rafinha és molt important en aquest Barça, importantíssim en aquest Barça, ben tornat Rafinha, guanya la línia de fons, la passada cap enrere des de la frontal de la petita, en un toc amb l'esquerra, el dimoniet i Barraca. Gol del Barça, gol de Lamine Yamal, tots tranquils, Barça 1, Alavés 1. Bona passada de Gerard Martín a l'espai per Rafinha, Rafinha a l'interior de l'àrea, la centrada per Olmo, gol! Ai, Rafinha, com t'hem trobat a faltar! Ben tornat Rafinha, l'11 titular, aquesta profunditat, aquest dinamisme i aquesta capacitat d'aixecar el cap i de decidir bé quina és la passada correcta. Gerard Martín fa una passada profunda, vertical, excel·lent pel capità Rafinha. Rafinha torna a superar la defensa de l'Alavés, torna a aixecar el cap quan tocava, torna a encertar en la decisió, torna a posar-la un pèl enrere i aquesta vegada el regal de Rafinha, qui l'aprofita és Dani Olmo. Gol del Barça, gol d'Olmo. Ai, Rafinha, que bé que tornes a ser titular. Barça 2, Alavés 1. A veure, una altra vegada Ferran, la pilota al mig del camp, Caçador, hi ha un rebot, va Dani Teba, Dani Olmo, que s'associa amb el dimoniet, que té espai, li torna la pilota a Dani Olmo, per favor, que sigui gol! Gol del Barça, per tancar la paradeta, recuperació de pilota del Barça, Dani Olmo, que connecta amb el dimoniat de Rocafonda, Lamine Yamal que li torna la pilota a la Terrassa, que es planta davant de Civera, i ara sí, marca el gol de la tranquil·litat, el gol definitiu, gol del Barça, gol de Dani Olmo. Respirem tranquils, Barça 3, Alavés 1.